La manifestació artística no entén de crisis. Així ho veuen les galeries encuatenques que han participat a la Festa de l'Art. La Canals Galeria d'Art, la Sala Rossinyol i la Galeria han donat a conèixer la seva tasca a la ciutadania i han obert les portes dels seus espais combinant la mostra de les seves obres amb exhibicions teatrals i recitals de poesia. Després que es celebrés a la ciutat la Nit de l'Art ara fa dues setmanes, aquest cop els galeristes no han esperat visites massives, sinó persones interessades en conèixer els espais i adquirir alguna obra. No esperem grans masses de públic, sinó que estaríem satisfets que aquesta nit hi passessin 50 persones interessades pel món de l'art i que algun d'ells fossin clients, perquè penseu que, és clar, un dels objectius bàsics d'aquesta festa és aconseguir clients. Apropar les sales d'art al públic en general, no? Aquest públic que de vegades és una mica reticent a entrar-hi, un públic que de vegades li costa perquè sembla que entrar a una galeria fa una mica de respecte, doncs que tingui, que es vegi com més lliure per poder entrar. Una actriu ha fet de fil conductor per les galeries participants de la festa i ha guiat els visitants tot recreant un ambient humorístic. Enguany la festa ha estat dedicada al silenci, l'estat que permet aguditzar els sentits i contemplar una obra amb major intimitat. La Festa de l'Art de les Galeries, que ha tingut rèpliques a una vuitantena d'espais culturals d'arreu de Catalunya, està impulsada per l'Institut Català de les Indústries Culturals.